I és el torn dels ODS, d'aquests objectius de desenvolupament sostenible que ens acosten els dimarts i els dijous al nostre company, l'Aleix Pérez, de la nova ràdio de Reus. Aleix. Efectivament. Bé, Toni, m'agrada que tinguis la teoria ben apresa i avui parlarem d'un tema que sempre afecta a tot el... Sí, digues. No. Sempre. La tinc ben apresa sempre. Des de sempre. I bé, també t'has d'aprendre, també has de tenir clar que avui toquem un tema que afecta tot el Camp de Tarragona i és que del 9 al 18 d'abril se celebrarà la primera jornada per impulsar la transició energètica del camp. Hi participaran 5 consells comarcals, l'Alt Camp, el Baix Penedès, la Conca de Barberà i el Priorat. Podem encabir dins de l'ODC número 7 que busca fonts d'energia sostenible i el número 9 d'indústria i innovació. Per parlar de tots aquests reptes tenim amb nosaltres el president del Consell Comarcal del Baix Camp, el senyor Ernest Roger. Molt bona tarda. Crec que no el sentim. No sé si hi ha algun... Ara? Bona tarda. Sentiu ara? Ara. Perfecte, sí, genial. Bé, aquestes primeres jornades de transició energètica sorgeixen com una prevenció de cara al futur o ja és una necessitat al nostre territori? Mira, sorgeixen des de... Ara fa poc més d'un any es van posar en marxa les oficines comarcals de transició energètica dels 5 consells que heu anomenat ara fa un moment. I podríem dir que el treball en xarxa, la coordinació entre aquestes 5 oficines de transició energètica que tenien com un objectiu claríssim, no?, avançar cap a la transició energètica i les energies renovables del nostre territori, donen, tot i haver fet moltíssimes actuacions a nivell d'empreses, a nivell de particulars, a nivell de municipis i comarques, d'ajudar-los a treballar els plàters, donen un primer resultat, podríem dir, molt tangible, que és aquesta primera edició d'aquestes jornades, que s'han anomenat així, jornades de transició energètica i sostenibilitat del camp, que vindran a ser doncs 5 jornades de 5 temàtiques diferents, ubicades una en cada un dels diferents consells comarcals i que es duran a terme durant aquest mes d'abril. I avui, de fet, se n'ha fet la presentació amb aquestes diverses xerrades. La primera serà d'aquí poc, ja, el dimarts 9 d'abril, a Valls, sobre l'autoconsum i la mobilitat. Sí, la setmana que ve, arrenquem. Tenim 3 jornades durant la setmana vinent i 2 en la següent. Com bé dèieu, la primera comença a Valls, comença amb el Consell de la Conca i el que intentarà és acostar a la ciutadania, no?, aquelles probabilitats, aquelles possibilitats, no?, que a vegades desconeixem sobre la mobilitat urbana sostenible i sobre el consum, les possibilitats d'autoconsum energètic. Sí, perquè com es defineixen aquests eixos de treball que anirem desgranant al llarg dels ODS? Com s'han establit aquests criteris als quals es volia transmetre també a la població? Sí, el que s'ha intentat és, com us deia, els cinc serveis, les cinc parts tècniques, els cinc tècnics que representen, no?, tota aquesta iniciativa del treball en xarxa que feien entre ells, n'han arribat a treure tot un seguit de temàtiques que creuen que són les que han de fer arribar a la població. I el que han fet és distribuir-les en aquestes 5 jornades, que com veureu cada una d'elles doncs, té les temàtiques ben diferenciades i ben concretes que pugui tocar doncs, tots els interessos i totes les necessitats. Exacte, com la segona, no?, que és sobre, una mica per entendre aquesta factura elèctrica, que serà a Reus el dimecres 10, també... La segona la farem aquí, en aquesta sala de plens, on som ara, Consell Comarcal del Baix Camp, i el que ens parlaran o el que el tècnic de la casa, el Pau València, el que ens parlarà és del funcionament, del mercat elèctric, no?, i la composició de la factura que rebem els usuaris a casa. També se'ns parlarà de com funcionen, no?, els mercats energètics i realment de la valoració i l'impacte que poden tenir les energies renovables en aquest cas. Es treballaran les possibilitats, les diferents possibilitats de millors ofertes, no?, pel que fa a nivells de subministrament elèctric i, a més, hi haurà com una petita falca a nivell d'un altre dels serveis que oferim des del Consell Comarcal del Baix Camp que té a veure amb l'Oficina Comarcal de Consum perquè al final acabem sent consumidors, no?,
d'aquest mercat elèctric i que puguem estar doncs, al corrent i ben assessorats de què ens convé més i com podem també defensar els drets del consumidor. Aquest és en el cas del Consell Comarcal del Baix Camp. El dijous 11 també es farà una mica aquesta anàlisi de les energies del futur. El Vendrell entenc que també és important mirar el futur i veure quins són els escenaris que es plantegen. Aquesta i l'última, la de Falset, que també permet hi ha un pla d'implantació no? d'energies renovables el 18 d'abril, van també una mica encaminades a mirar aquest futur, no? Sí, realment, avui ho comentàvem aquest matí, quan teníem tot el personal tècnic aquí, no? Parlem molt de transició energètica, no? Des d'un canvi d'aquesta transició que hem de fer ara i que ara és una necessitat, no? Perquè sí, és la necessitat d'avui, però és l'essencial de demà, perquè el dia de demà, i esperem que sigui un demà no massa llunyà, hem de poder fer que aquests tipus d'energies netes, no? I aquest perfil de sostenible que volem donar-li sigui essencial, sigui necessari estrictament. Només d'aquesta manera serà com podem evolucionar cap a una millor, doncs, cap a un millor medi. I una d'aquestes maneres, no, serà interessant veure el dimarts 16 d'abril a Montblanc, que es faran les comunitats energètiques, també és aquesta xarxa, no? És també un dels factors més claus. Sí, avui el mateix tècnic que ens farà, no? El Xavier Saura, que és qui moderarà aquesta xerrada el proper 16 d'abril sobre comunitats energètiques, ens deia aquest matí que se n'estan creant forces, se n'estan arrencant moltes, però ha costat, necessiten... A vegades, en la majoria de casos, ens quedem amb un autoconsum compartit, no? Quan ell ens parlava de les moltes possibilitats que pot donar de més i de sí el fet d'establir i muntar una comunitat energètica i que molt bé explicaran el proper 16 d'abril quan establin el Consell de la Conca de Barberà. També entenc que totes aquestes xerrades, converses, també són propostes i informació també en part teòrica. També és important que tota aquesta teoria es pugui transmetre a la pràctica. Sí, clar. I aquí també hi hem de poder apostar a les administracions, tant ja no només les locals o les supramunicipals, sinó les grans administracions, que són aquelles que ens poden ajudar d'alguna manera a empènyer aquesta transició, aquest canvi cap aquí. Perquè el que estem posant ara és la teoria sobre la taula i les voluntats i les ganes de fer moltes coses, però tot això necessitarà d'una empenta de tothom i que remem tots en la mateixa direcció. I bé, per tota aquella gent que ens estigui escoltant, què cal fer per inscriure's? Què cal fer per poder participar i fer cap en aquestes jornades? Mireu, jo la manera més fàcil que us aconsellaria és entrar a la web de qualsevol, o les xarxes socials, de qualsevol dels 5 consells que hem anomenat, Consell de l'Alt Camp, Consell del Baix Camp, del Baix Penedès, de la Conca de Barberà o del Priorat, perquè trobareu els cartells publicitaris. Us comento això perquè la inscripció ve a través d'un codi QR. Llavors, la manera més directa, fer cap al cartell, el cartell el trobareu publicitat a qualsevol dels 5 ens i a través d'aquest codi QR doncs, es poden gestionar les inscripcions. Doncs bé, jo crec que amb això ja ho tindríem tot. Hem estat parlant amb el president del Consell Comarcal del Baix Camp, el senyor Ernest Roger. Moltíssimes gràcies i que vagi molt bé aquestes jornades de transició energètica. Segur que hi aniran, en tenim moltes ganes. Moltes gràcies a vosaltres.